Patrulles conjuntes formades per agents dels Mossos d'Esquadra i de la Policia Local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant es deixen veure aquests dies pel municipi. Es tracta d'un nou concepte de col·laboració entre cossos policials, que és una de les novetats que suposa l'arribada dels Mossos d'Esquadra a Tarragona. L'objectiu de les patrulles conjuntes és combinar o integrar l'experiència que nosaltres i el coneixement de l'entorn, ja no d'Hospitalet, sinó de la comarca o de la demarcació on estem treballant, amb el coneixement exhaustiu i detallat que té la policia local del seu propi municipi. Aquestes patrulles vetllen per la seguretat i estan a disposició de qualsevol necessitat que puguin tenir els ciutadans. És la denominada policia de proximitat, un nou concepte policial que pretén acostar els agents a la població i que és un dels principis bàsics de la policia de Catalunya. Aquests dies, però, aquestes patrulles tenen una feina extra: informar els comerciants perquè afrontin l'increment de la seva activitat amb totes les garanties de seguretat. Una tasca que ja va començar la passada setmana amb una xerrada pels comerciants del municipi. Hi ha unes patrulles extres, unes patrulles reforçades, en les quals es va a peu i es té un contacte directe in situ, doncs, tant amb els establiments com amb la gent, doncs, que participa de les compres, de les rebaixes, doncs, de les festes nadalenques. Un agent de Mossos d'Esquadra, un agent de policia local, patrullant de forma ordinària, de forma de protecció de tant dels establiments com de la ciutadania. Amb això, això té un doble efecte. No només, doncs, es multipliquen les patrulles, sinó que, a més, s'aconsegueix que la gent deixi de preguntar-se, deixi de dubtar en quines competències treballen uns, en quines competències treballen els altres. Anem a veure, l'objectiu és comú per a tots i és, doncs, millorar la qualitat de vida de la població. A més de l'activitat comercial, els Mossos d'Esquadra i la policia local tenen un altre focus d'atenció durant les festes nadalenques. Estan molt pendents dels habitatges que queden desocupats perquè els seus propietaris surten de viatge.